cançó es diu The Beehive State, l'estat del rus, jo t'ho dic així, i en realitat és una mica una resposta a l'estat de la qüestió que últimament s'està parlant molt de comprometre més polítiques, més d'acord amb l'actualitat i amb el dia a dia de les coses sota la premsa, segurament, no? Randy Newman, quan li diem que això, va fer aquesta cançó que en realitat intenta demostrar una mica l'absurd de com funciona la política, almenys la política institucional i partidista. És un intercanvi fluid entre compareixences al Congrés dels Estats Units, entre senadors o diputats de diferents procedents. Ha estat de l'estat de la